Bon dia a tothom en aquest Sant Jordi confinat. Un pensament per a tothom, per a tots vosaltres que ens esteu escoltant i mirant, i també, més que mai, per a les nostres presoneres, els nostres presoners, exiliats polítics, que aviat puguin ser entre nosaltres aquí al país i que, evidentment, tot això s'arregli el més aviat possible. Aquesta gran injustícia ja s'ha d'arreglar, ja s'arregla. Us llegiré un tros d'un recull que vaig escriure el 1995 de contes curts i que va ser publicat per Òmnium. Aquest petit trosset, però aquest trosset del conte que es diu encara Astronauta, parla d'una persona que es va autoexiliar ella mateixa a la Lluna durant uns anys. El 20 de desembre del 2990. Escric aquest diari per mantenir-me sana d'esperit. Al principi creia que em tornaria boja. Cridava i plorava demanant una persona al meu costat. Però sabia que era impossible. A poc em vaig anar calmant, a còpia de llançar objectes contra les parets immutables per expressar la meva impotència. Em vaig acostumar a mirar la Terra amb el telescopi. Era l'única cosa que em calmava. Podia discernir el blau de les muntanyes. M'imaginava que hi era. El blau del mar, el blau del cel quan no hi ha pol·lució. Em sentia recer de les pors que tothom té. Era l'única cosa que em confortava, de ser aquí, a l'estació, lluny dels trencaclosques terrenals. Estava protegida dels depredadors de la meva espècie. Durant 4 anys ja no veuria més lluites de poder, megalomanies galopants, ànsies de riqueses desmesurades, guerres, fams i crims de tota mena. Ara, cada dia, em fascina més mirar els estels. I no em fa por tornar a la Terra. Vull intentar ser feliç malgrat tot el mal que representa encarar-hi. Quan torni a casa, vull que el mot vida tingui un sentit. Passeu molt bon Sant Jordi.